són joies del modernisme i les tenim al costat de casa. Hi passem sovint per davant, però potser ni ens hi havíem fixat. Més enllà de la Pedrera, la Sagrada Família o l'Hospital de Sant Pau, Barcelona compta amb 116 obres d'aquest estil arquitectònic. On s'hi concentra el major nombre és el que es coneix com el quadrat d'or del modernisme, a l'Eixample Central. Un exemple és la Casa Lleó Morera, oberta al públic recentment. La fa única el conjunt d'arts aplicades modernistes que lluen al seu interior, com els vitralls, els mosaics, les fustes o les ceràmiques. Curioses també són les figures de la façana inspirades amb els grans invents de la humanitat, com la càmera fotogràfica, el gramòfon o el telèfon. I a menys de 10 minuts caminant al carrer Mallorca amb Roger de Llúria, hi trobem una altra joia, el Palau Muntaner. Si us hi fixeu, veureu uns mosaics vidriats al fris de la façana que representen el descobriment de la impremta. El motiu és que la família propietària de l'edifici tenia un editorial. I passejant per la Diagonal, us havíeu adonat mai d'aquest edifici? És la Casa Cairac, l'última amb els cànons modernistes aixecada a Barcelona i que es troba a la cantonada amb Enric Granados. Obra de Manuel Cairac mostra unes línies corbes a la façana que certifiquen la influència de Gaudí. Espectaculars són també les tribunes, els balcons i la torrassa d'aquest elegant edifici. I a la mateixa avinguda, un dels grans arquitectes modernistes, Josep Puig i Cadafalch, va dissenyar aquest palau, el de Baró de Quadres. Compta amb un interior de decoració eclèctica i una escalinata d'estil neogòtic. Actualment és la seu de l'Institut Ramon Llull. I més avall trobareu un altre tresor del mateix arquitecte, la popularment coneguda com la Casa de les Punxes, que imita la forma d'un castell medieval. Com aquestes, més d'un centenar d'obres arquitectòniques úniques que fan de Barcelona la capital del modernisme.